Som davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, que és la seu de la justícia espanyola a Catalunya, però també és el centre d'operacions de la màfia de les togues. Perquè la justícia espanyola no es va depurar després del franquisme. I és més, els seus fiscals i jutges són prepotents, arrogants i xulos en la seva immensa majoria. I van blanquejar aquell règim tirànic, o han blanquejat aquell règim tirànic. I és que fan el que volen i no els controla absolutament ningú perquè ells mateixos s'han ocupat que no existeixin els mecanismes per fer-ho. Ells no imparteixen justícia, ells persegueixen la dissidència. Però és que, a més, no els agrada treballar, i és que són uns ganduls. I deixen que els casos s'eternitzin i no els importa que les conseqüències d'això siguin un martiri per a la ciutadania. I practiquen impúdicament el nepotisme i posen en els llocs de la magistratura a amics, familiars i parents, igualets en aquest sentit que la màfia. I per a l'independentisme català el poder judicial és segurament el principal enemic a abatre. És el poder que legalitza la colonització de Catalunya. I per això cal tenir ben present que quan decidim proclamar la independència o fundar l'estat català, el primer que s'haurà de fer és prendre el poder judicial i depurar-lo de dalt a baix. I aquells dels seus membres que no jurin fidelitat al nou estat català i al seu nou ordre jurídic seran expulsats i seran substituïts per un estol de magistrats fidels a la causa de Catalunya i a la seva llibertat.